Bon Nadal! I per què Bon Nadal? Doncs pues perquè no tenia cap altra... No se m'havia acudit cap altra manera per dir la salutació d'aquest vídeo. Bueno, Bon Nadal, sí. Perquè és Nadal, clar. Les campanades estan al caure, bla, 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 bla. Bueno, com ja haureu notat, tinc... bueno, tinc no. Bueno, a part que tinc moltes ganes el 2015, perquè estic preparant moltes coses per vosaltres, bueno, també per mi, però bueno, per vosaltres principalment. Però bueno, i com que porto, no sé si un o dos vídeos de retard, ja sabeu que penjo, acostumo a penjar un cada setmana, però quan faig alguna cosa important no puc, no tinc temps per poder o gravar o per penjar-lo, bla, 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 bla. Però bueno, i clar, com que us tinc una miqueta castigats, abandonats, doncs us explicaré una miqueta del que estic preparant pel 2015. Per començar, vaig a canviar radicalment la forma de fer vídeos. Ja no faré més sèries, sinó faré com una mitja opinió o sigui, faré un sol vídeo de cada joc, i si veig que agrada, llavors sí que faré més vídeos i faré sèrie, o depèn com vagi el tema. Això per una altra part. L'altra part, Minecraft. El vull deixar una miqueta a part, perquè vaig començar amb Minecraft, però estic notant que amb el Minecraft està començant a ser una miqueta més avorrit el canal. Ja hi ha altres canals que es dediquen a Minecraft, i molt més guapos, la veritat. Jo, bueno, continuaré fent Minecraft, tot, bueno, només que no faré ni sèries, ni entraré en servidors, ni res. Simplement faré com tutorials per fer construccions. Temples, cases, estils arquitectònics... No sé, més o menys aquesta és la idea. Després, al final, no sé què sortirà. També, una pàgina web. Txan, txan, no us ho deixo aquí. No, ara. Una pàgina web, sí. En principi, és un projecte personal que volia anar fent a poc, ara amb els estudis de l'informàtica ja tinc els coneixements per fer-la, i bueno, l'estic fent amb això, no sé si es veu gaire bé, amb la Raspberry Pi, amb el sistema Raspbian, bueno, bastant senzillet, si saps informàtica i si no saps també, perquè qualsevol tutorial et serveix. Però bueno, pàgina web. Vaig començar a fer-ho com a projecte personal, però com que no sabia quin contingut ficar, pues em vaig dedicar pues, a fer-la com... no sé, o sigui, com si fos una xarxa social més. O sigui, la pàgina web, hi haurà enllaços a tots els canals, serà una miqueta més lent, però bueno, més o menys, algú s'anirà fent. Contingut de text, relats i coses així, estic preparant coses, fotografies, bueno, fotografies, no fotografies meves fent selfies, no, seran captures de videojocs o coses així, què més, vídeos, algun contingut més de documents com textures del Minecraft o algun programa d'aquests que sigui petit i el pugui ficar a internet. No sé, més o menys, aviam, tinc una lleugera idea, però finalment no sé com avançarà. En principi, tinc intenció de deixar-la, de portar-la durant 2 anys. Però bueno, no sé si continuaré o no, que això del domini costa car. Però bueno, serà domini.cat, això sí, això sobretot. I ara ja esteu tots buscant domini.cat quan costa de preu, no. Vale. I què més? Pues no sé, bueno, a part d'un petit rentat de cara del canal, no se m'acut res més. Bueno, sí, jugaré més al Minecraft com a administrador, ara que esteu tots abandonats en el servidor, no, hi ha molt poca gent. I, bueno, construint edificis, serveis, una ciutat, no sé. Com es diu això? Els ous a Pasqua, que sabeu que m'agraden ficar... En alguna casa, un ou de Pasqua, amb un botó secret que et teletransporta al món de fantasia que està tot ple de lava. Bueno, pues això. Bon Nadal, feliç any nou, que us porti moltes coses al Pare Noel i als Reis Mags. I ja està. Però...
Adéu, bon Nadal!